A Vic ressona música viva per totes bandes. Les ganes de recuperar una edició del Mercat com la del 2019 són més presents que mai i les xifres ho demostren. Fins a 56 propostes en la programació oficial de concerts, de les quals 16 són estrenes de disc o d'espectacles en directe. També s'hi ha de sumar la programació off a la plaça dels Màrtirs. Vic serà de nou un escenari constant de música durant 4 dies. Aquest any tornem a recuperar els espais de la plaça i del Sucre i també una cosa que dona molta vida a la ciutat, que són els concerts de músics al carrer. O sigui, tornarem a trobar un mercat com era el 2019 i els anys anteriors. I que vagis a banda i banda de la ciutat i trobis gent tocant, grups encara que siguin petits o desconeguts, és el que ho fa especial. El nucli del mercat seguirà sent el sector professional. Gairebé 1 miler de programadors escoltaran propostes, viuran concerts i descobriran artistes també amb el gran públic que no deixa escenaris ni auditoris buits. És molt interessant el mercat pel públic final, no només pels professionals, perquè estan veient les coses en el moment de l'estrena, una estrena bastant absoluta, o sigui, és el tret de sortida de molts projectes. Sempre és especial tocar amb música viva, potser encara més per als artistes usonencs. Jo cada vegada que he tocat per música viva, que he tingut la sort de tocar-hi en projectes, anant-hi a col·laborar amb cantautors, i també amb el meu projecte personal més recentment, doncs sí, o sigui, poder tocar al mercat de música viva és com un dels objectius. Hi ha molts artistes que el seu primer concert més gran ha estat a la plaça Major, artistes locals, estic parlant en aquest moment. I per ells és una cosa de gran valor. És de gran valor que hi hagi un reconeixement de tot el sector professional català, estatal i europeu, sobretot, d'aquestes propostes. Núria Graiem estrenarà disc al concert inaugural. Ernest Crusats debutarà en solitari i el grup XY i Dan Peralbo també tocaran des de casa al 34è Mercat. Quan arriba el setembre, seguir música viva és una obligació per als grans i joves aficionats. Amb els anys, els canvis són, però, inevitables. La música viva, durant uns anys per mi va ser una passada, perquè aquí hem vist gent importantíssima com Dominicà, Eliades Ochoa, no sé, Jorge Drexler, etc. I jo penso que la cosa de mica en mica ha anat minvant. Cada any trobem coses interessants, però cada any costa més. El ventall era molt ampli, s'ha anat reduint, i bé, és el que tenim, una sort, 34 anys tenint-la aquí a Vic. És un orgull acollir aquest mercat que coneix tothom i ens en sentim molt orgullosos, penso, i dona a la ciutat un mirall molt gran de la cultura. Per la gent d'aquí, jo crec que ha de ser un motiu de sentir-se molt orgullós que Vic pugui ser la capital de la música de Catalunya durant aquests 4 dies, que és el mercat. Cada any els biguetans i gent de més enllà estem, al cas de veure música viva aquesta vegada qui vindrà, i és com amb moltes ganes de veure totes les propostes. I descobrir-ne també alguna que potser no sabies ni que existia. El futur immediat del mercat té una direcció ben clara. L'any que ve serà el 35, alguna cosa haurem de fer per celebrar 35 anys ininterromputs de mercat de música viva. Aquells que l'han viscut més temps i el volen seguir gaudint com a les primeres edicions li demanen no perdre l'essència.